La idea dels Dimarts Poètics de la Naia em sorgeix com una necessitat personal de fer allò que ja havíem començat a fer en les tertúlies d'Arana a València. Fomentar la lectura en valencià a la ciutat d'Alacant i també donar la importància que té la poesia, que normalment és considerada com un gènere minoritari. És un revifament de la poesia actual, tant de gent molt jove que està en actiu, com ja poetes consolidats de la literatura a l'àmbit de la literatura catalana, sobretot al País Valencià. La idea era, m'acabaven de destinar com a professor a l'Institut Miguel Hernández d'Alacant. Jo sabia que a Alacant havia gent també esparsa que podien no conèixer-se entre ells. Els Dimarts Poètics perquè sistemàticament ho fèiem els dimarts, amb una periodicitat quinzenal. La gent sabia que era el primer i tercer dimarts de cada mes. La Naia era el local on fèiem les tertúlies. El local que vaig trobar era el bar més modern d'Alacant. Reme Perea, que era l'ama, em va posar totes les facilitats. Quan jo li vaig dir vull que es tanqui el local, els actes seran només en valencià, i nosaltres convidàvem el poeta al sopar, al bar Llauradors, i allò funcionà. És a dir, n'hi havia un full que jo elaborava donant dades biogràfiques, 3 o 4 poemes de mostra que serviren per al debat, hi havia el poeta que llegia oralment els seus poemes, publicats o inèdits, i l'esperit era després sempre conversar, que permetera des de la llibertat expressiva entrar en un gènere com el poètic, poder parlar de continguts, d'idees poètiques, i això jo crec que a la gent li agradava. I la resta del País Valencià sabia que a Alacant estaven passant coses. Tots els autors que han passat per els Dimarts Poètics de la Naia són autors rellevants. No me'n deixaria cap. I per tant juntarem gent inèdita, amb gent que havia publicat només pocs poemes, un primer llibre, o els referents de la generació dels 70, que ja eren referents, com Marc Granell, o Josep Piera, etc. O després persones que en aquell moment del 80 han anat fent-se un nom important, com Teresa Pasqual, o Maria Fullana, o Joan Vicent Clar. En fi, una llarga llista de tots els poetes que són representatius de la poesia en el País Valencià. De seguida vaig tindre la sort de comptar amb Enric Balaguer, que fou un dels primers assistents també que venia, i ja el segon any ell fou un col·laborador actiu amb mi en l'organització. De manera que quan jo ja me'n vaig anar d'Alacant, ell va voler també, evidentment amb llibertat, canviar de lloc. Es deia la República Literària, i que ara, 10 anys després dels 25 anys, en el 2022, a la Pinxón, començar aquestes noves tertúlies, doncs, evidentment, cap objecció, en la mesura sempre que l'esperit siga el mateix, que és el mateix com estem constatant, i van engrandint-se i van creixent. La meva vinculació amb els Dimarts Poètics de la Naia és col·laborador, coordinador, juntament amb l'ànima mater d'aquestes trobades, que és Victòria Cremades, i la meva tasca és de presentació i introducció una mica de les sessions i de cloenda, bàsicament. El secret de l'èxit dels Dimarts Poètics de la Naia pense que és una confluència d'esforços personals, d'institucions i d'empreses que fan tots els possibles per dur-la endavant, és a dir, el conjunt de treball de les dues persones coordinadores, de les entitats que les suporten, com són l'Institut d'Estudis Catalans i l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, sobretot de la llibreria Pinxón, que és la que l'acull i la que permet engegar-la, i de tota una sèrie de persones, poetes sobretot, de les comarques d'Alacant, i també altres petites entitats i associacions com Acció Cultural, la Cívica, que estan sempre ahí fent el suport tècnic que necessitem en presentacions, en propostes, en configuració del projecte. La primera col·laboració va ser a inicis d'octubre del 2022 amb la presentació del poemari de la valenciana Maria Fullana, Pensades, un poemari molt introspectiu i que em va ensenyar a traure la mirada poètica cap a fora. I això és l'aprenentatge que vaig aprendre en Maria Fullana.
Els dimarts poètics de la Naia acosten la poesia posant-la a l'abast de totes les persones i, a més, posant-la a l'abast d'una manera lúdica. Jo trobo que aquest premi és al mateix temps de totes i tots els poetes que han participat, en la qual cosa pense que és una iniciativa que, sens dubte, incentiva la poesia en valencià. Fer visible la lectura és la millor manera de fomentar-la. És necessària cada any fer diverses sessions dels dimarts poètics i que continuen.